actituds, hipocresia en les persones i un grapat de coses que en realitat no ens haurien de preocupar. Podríem viure com a gran majoria, manifestant-nos de tant en tant, firmar peticions de Change.org i arreglar-ho tot amb caritat, però com els crancs que mirem enrere som mala herba que crema l'estanquera i la por no es consumeix i espera per què. Hem obert els ulls, ara no els podem ni volem tancar. No ens dóna la gana baixar el cap, empassar saliva i callar. Concessions de cap mena, esquena contra esquena, sabem que val la pena, però una mà superba ens controla, no pot, ens ofega, no pot, ens escanya, no pot, i una mà superba ens controla, no pot, ens ofega, no pot, ens escanya, no pot, es creu que pot, però no pot, no pot. No és cap exquisidesa, però venim amb una mà estesa i un puny tancat, complicitat i fermesa. La calidesa és la nostra fortalesa encesa, enduriment sense perdre la tendresa. Ens controla, ens ofega, ens escanya, i una mà superba ens controla, ens ofega, ens escanya, es creu que pot però no pot, i tornem, mirem, cridem, pensem i quan fa falta ocupem, busquem no viure en un autoengany constant, dia a dia aguantant el vel que ens deixa veure que ens estan cegant, teixint la tela d'aranya que alhora ens està atrapant, però un cop en tots hem trencat el vel i que tremoli terra i cel, canviem mesures, definim estructures del problema, anem a l'arrel, esborrem el camí del consum, ja n'hi ha prou de vendre fum, cooperem, no competim i constantment ens instruïm. Ens controla, ens ofega, ens escanya, i una mà superba ens controla, ens ofega, ens escanya, i una mà superba ens controla.